Una vegada hi havien 3 porquetes que vivien amb el pare i la mare porquets. I un dia els pares porquets van dir a les 3 porquetes: escolteu, porquetes, amb el vostre pare hem decidit que ja va ser hora que us aneu al bosc i us construïu una casa. Això sí, els diumenges podeu venir a dinar. Les 3 porquetes hi van estar d'acord. De les 3 porquetes no n'hi havia cap d'igual. Hi havia la porqueta presumida perquè només pensava en pentinar-se, maquillar-se, vestir-se. Llavors hi havia la porqueta quadrada, perquè de tant mirar la televisió li havia quedat el cap quadrat. I per últim hi havia la porqueta una mica avorrida, perquè només pensava en llegir i fer els deures. Bé, jo també m'agrada, jo també ho faig, llegir i fer els deures, però bueno, cada cosa al seu temps, no? Bé, doncs la porqueta una mica avorrida va dir a les seves germanes: escolteu, porquetes, per què no fem una casa totes 3 juntes? Una casa amb 3 habitacions, un bon menjador i una bona llar de foc. Ai, li va dir la porqueta presumida, a mi em sap molt de greu, però jo d'aquí mitja hora tinc hora a la perruqueria, jo no hi falto mai a la perruqueria, així que jo ja m'espavilo, d'acord? La porqueta quadrada també va dir: és que d'aquí una hora comença el Club Super 3 i jo no em perdo res del Club Super 3, així que jo també ja m'espavilo. La porqueta presumida va anar mirant en què es podia fer a la casa. I va haver un paller, va anar a buscar una mica de palla i es va fer una casa de palla. La porqueta quadrada també mirava en què es podia fer a la casa. I va haver un fuster, va anar a buscar unes quantes fustes i es va fer una casa de fusta. I la porqueta una mica avorrida. La porqueta una mica avorrida estava dibuixant els planos. Una habitació, un bon menjador, una llar de foc. Quan va tenir els planos dibuixats, va anar a l'Ajuntament a demanar el permís d'obres i quan ja ho tenia tot, es va començar a construir la casa. No era una casa de mitja hora, ni d'una hora, no. Era una casa de moltes i moltes hores i per fi va tenir la seva casa. Una casa de mons. Les 3 porquetes vivien felices a casa seva fins que va arribar el llop. Ui, que sento olor de porquetes. A veure, ui, sí, 3 cases, 3 porquetes, porqueta per esmorzar, porqueta per dinar i porqueta per sopar. Bé, començaré per la primera caça, per la caça de palla. Qui hi ha? Hola, sóc el llop, que m'estava fent una fideuà i m'he quedat sense fideus. Que em deixes passar? No et deixaré passar, ni ara ni mai. No et deixaràs passar ni ara ni mai? Doncs bufaré, i la caça per terra et tiraré. Xxt, vosaltres, sí, sabeu comptar fins a 3? Sabeu bufar? Doncs va, som-hi, ajudeu-me, primer contem i després bufem. A la 1, a les 2 i a les 3. I la casa en l'aire se'n va anar i la porqueta va córrer a la seva germaneta. Ai, caram, se m'ha escapat, però no passa res. M'aniré a la segona caça i allà me les cruspiré totes dues. Me'n vaig a la caça de fusta. Qui hi ha? Soc jo el llop. Que puc passar? No et deixarem passar. No et deixareu passar?
doncs bufaré i bufaré, i la caça per terra us tiraré. Som-hi, va, a la 1, a les 2 i a les 3. I la casa a l'aire se'n va anar, i les dues porquetes van córrer a la seva germaneta. Ai, caram, avui tinc mal dia, Se m'escapen totes, No passa res. Me'n vaig a la tercera caça i allà me les menjaré totes 3. Me'n vaig a la caça de maons. Qui hi ha? El llop! El llop! Puc passar? No et deixarem passar. No em deixareu passar? Doncs bufaré i bufaré, i la caça per terra us tiraré. Som-hi, nois i noies, ajudeu-me! A la 1, a les 2 i a les 3. Caram, aquesta caça no es mou. Però ja hem fet xemeneia. Pujaré al teulat, baixaré per la xemeneia i encruspiré les 3 porquetes. El llop va pujar al teulat, però no va veure que les 3 porquetes tenien molta gana i van agafar una olla d'aigua bullent per fer-se una bona. Escudell i cardolla. Ara saltaré i me les cruspiré. A la 1, a les 2 i a les 3. El llop va baixar per la xemeneia i va anar a parar de cul a l'olla d'aigua bullent. I el llop, de córrer, encara corre. I les 3 porquetes van sortir de casa seva, es van fer una abraçada molt i molt forta i van viure sempre més felices i contentes. I conte contat, aquest conte l'hem acabat.